aquest any, aquí he fet 195 actes, 189 conferències, 4 concerts i 2 exposicions. Avui hem tingut que córrer perquè teníem 3 actes, perquè tenim 3 sales, una allà dalt, una a baix i aquesta d'aquí. I des de l'inauguració hem fet 788 actes amb 1.000 conferències, 35 concerts i exposicions. No cal dir que per aquí ha passat la flor i nata de tota la ciència i de tota la literatura, sigui de Catalunya o d'arreu d'Espanya o del món. És la sala més ben equipada de tota Ciutat Vella. Aquí estem connectats a l'anella científica, per tant podem fer videoconferències en gran resolució. Tenim un mailing de 7.000 persones que cada setmana els enviem totes les coses que fem. No fem paper, tot és digital. Tenim cabines de traducció conferència, tenim wifi a tota la casa, és a dir, que estem equipats fins als dins amb la més avançada tecnologia. Hem arribat a la quarta i última sessió d'aquesta jornada sobre Néstor Luján i només diré 4 paraules per manifestar la meva satisfacció i el meu agraïment. Satisfacció perquè les jornades s'han pogut celebrar i perquè estic segur que ajudaran a l'objectiu d'aquestes jornades, que era resituar en Néstor en el lloc d'honor que li pertoca en el cànon del periodisme català i espanyol de la segona meitat del segle XX. Jordi Pujol, aquí m'hauria de presentar, i jo crec que és el personatge, el català, més transcendent dels últims 100 anys. És a dir, quan dic transcendent, vull dir que per la seva ideologia, per Catalunya i pel catalanisme, tant el que ha escrit com el que ha fet han marcat el nostre país, i el nostre país és de la manera que és, degut, en bona part, o en part important, gràcies a Jordi Pujol. Fonamentalment, el que soc és un nacionalista català i un patriota català, i tot el més ve afegit amb un concepte de país que evidentment no pot ser un país, diguem-ne, tancat, ni diguem-ne, tancat en pau i forrellat, interioritzat simplement, però això fonamentalment, però a part d'això, jo les dues influències doctrinals que he rebut han estat una, que no és la principal, que és la socialdemòcrata, i l'altra, que és més important, que és la socialcristiana, no? Bé, no soc cap de les dues coses. Jo sempre he estat anticomunista, però jo a Catalunya tenia un respecte i en molts aspectes consideració positiva, no des del punt de vista ideològic i estrictament polític, però sí per la forma com actuaven i pel que representaven i per tota una sèrie d'aspectes que jo crec que eren positius. Jo tenia una especial simpatia pel PSUC, perquè el PSUC era un partit sèrio. És a dir, al mateix temps que deien uns el català és la llengua de la burgesia, ells, a través de comissions obreres, feien una tasca de catalanització de la immigració. I ells, jo sóc l'inventor del català és tothom el que vull treballar a Catalunya, i que em vulgui ser, després vaig afegir-ho, molt bé. Però ells són els inventors d'un altre eslògan, el PSUC, que va tenir potser més ressò que el meu, perquè ell tenia més capacitat de difusió. Catalunya un sol poble. Ell té uns articles, per exemple, en la qual fa una defensa, cosa que era molt difícil de fer en aquella època, dels Estats Units. I diu, als Estats Units hi ha una cosa, no? Que jo avui parlava amb un destacat polític socialista, diu, tinc una filla que viu als Estats Units, molt progre, però ara m'escriu i diu, escolta, estic molt impressionada, Diu, aquesta gent treballa. Moltes vegades els fets no poden acabar de donar satisfacció a la gent. Per exemple, ara, a Catalunya, es faran els fets que es pugui. Però el que és decisiu en aquest moment és que el país cregui que hi ha un camí obert cap a l'esperança, cap al reeixir, cap a la superació de les dificultats, un país basat en la confiança en nosaltres mateixos, en l'autoestima, i això no són fets només, fets també, també fets, però sobretot són, si m'ho permeten, paraules. Des del realisme, esclar, la il·lusió s'ha de fer des del realisme. I el realisme vol dir saber història, saber demografia i saber geografia. I els catalans sovint aquest realisme no l'hem tingut. A vegades hem creat il·lusió sense base mínimament realista, no? En un punt
d'ignorància, de vegades amb un punt de romanticisme, de vegades amb un punt de fatxenderia. I tot això estava a les antípodes del que pensava i deia i escrivia el Néstor Luján, no? Ell sempre va ser un antidogmàtic, va ser un liberal, això ho saben, no us dic res de gens socialista, gens. Bé, a l'època de Destino, ja els explicaré després, jo era un defensor del socialisme del PSOE. I no és que el Néstor Luján fos en contra del PSOE, però bé, el diari, la revista, agafava una orientació anti-PSOE que pel que fos no hi havia manera de frenar i que jo no estava disposat a tolerar. No estem disposats a que Destino faci propaganda dels comunistes portuguesos i d'en Cunyal. Des de Destino volem defensar en Suárez. Suárez, que era el cap del Partit Socialista Portuguès. També, doncs, gran cacau amb motiu d'això, grans discussions, etc. I enmig d'això, com passa moltes vegades amb els directors, el Néstor Luján, entre tota aquella gent que eren, en fi, doncs, el seu món periodístic i l'empresa, no? El Néstor Luján se'n va anar, després vam recomposar la nostra relació molt bé, vam intentar tirar endavant Destino amb gent nova. Home, ell va escriure un article el 30 de maig del 1984, o sigui, nosaltres vam recomposar molt ràpidament la relació, no? I molt positivament, però bé, si només fos per això que vaig a dir ara, va escriure un article a La Vanguardia, 30 de maig de 1984, diu «Esta tarde ante el Parlament». És a dir, quan a mi em van posar la querella pel tema de Banca Catalana, i ell diu, escolti, aquesta tarda al Parlament, a donar suport al president Pujol i a rebutjar una determinada manera de fer política. És un article, a mi el trobo molt bonic, però em sembla que ho és. Crec que ha estat un home de molta qualitat, servida d'una manera simpàtica, perquè hi ha gent que és de molta qualitat però que són insuportables, no? I aleshores això tampoc no és útil, no? Però el Néstor era un home de molta qualitat que te la presentava d'una manera mengívola, no? D'una manera molt agradable, molt positiva, molt comunicativa. Res més, repeteixo, moltes gràcies a tots vostès.